Bon dia, Catalunya! És en Gerard. Estem a Sant Jean Pied de Port, toma ja, perquè farem el Camí de Santiago francès fins a Logroño, 7 etapes, bueno, 7 i mitja perquè ens ho hem barrejat molt, i comencem superbé perquè estem aquí a l'oficina de turisme de Sant Jean Pied de Port i, com es diu, ja està tancada fins les 2 i ens queden 40 minuts, però bueno, aquí estem esperant a tenir el primer sello i després ja començarem a caminar a full amb la vida. Sí, no es veu per l'ombra, però bueno. No és l'únic que veia l'ombra. Estàs preparat per començar, Gerard? Ja hem començat, de fet. Ja hem començat, quins nervis. Vale, ara estem baixant i no sé si ho veieu, però les muntanyes de davant són molt altes i demà les haurem de fer. Per això avui estem fent com només 5 quilòmetres, però realment demà és com el primer dia que comencem a full. Però és que demà el desnivell era de com 1.200 metres, per tant avui n'estem fent uns, crec que són 400 o així. Vull dir que en 5 quilòmetres ja és força desnivell, per tant poc tros. I això, i així com a mínim ens lliurem una miqueta demà. Un sol? Sí, perquè ens hem posat a caminar a 2:45, sí. Puede ser. Però bueno. Sí, te darà que bé. És un calor que te mueres. Mireu les pistes des de l'hotel. Ai, molt maco, no? Pues ara us explicarem la història. Story time! Tanquem les portes que no ens Jo me'n vaig a dutxar, Sí, sí. Com es diu? Arribem... O sigui, és un poble que són com 4 cases a la muntanya. I ja està. I arribem, fem la volta a la casa, no hi havia ningú, ens posem gel perquè hi havia el gel a fora, no sé què. Veiem que no hi ha ningú, fem la volta, entrem quasi al garatge, entrem quasi a un apartament, vull dir, anar fent voltes. I al final ens apareix una senyora i diu, en plan, què? I nosaltres com, tenim una reserva, això en francès, I en plan, a quin nom? I diem Elia Drouet. I diu, què? Nosaltres, Elia Drouet. I diu, no. Busquem el mail de Booking, perquè ho havíem fet per Booking, i diu, ui, és per Booking. I ha fet una cara molt així. Agafa i diu, un moment, treu uns llibres allà, en plan, de l'any 344 abans de Crist, i anava passant pàgines allà de cartolina gruixudes. I anava passant i anava dient, no. I diu, què voleu, un llit o dos? I nosaltres, 2. Pàgines? No. I després, com al cap de 2 minuts de nosaltres mirar-nos en plan, on dormim aquesta nit, diu, està aquí. Diu, a veure, quina habitació voleu? Ens ha ensenyat 3 habitacions, hem triat una habitació i ja està. Però bé, aquesta senyora, més borda i amb més ganes de treballar, i jo què he fet? Doncs ja està. Ara ens dutxarem i ja passarem el rato fins a les 7:30, que hem d'anar a sopar a les 7:30. A veure què ens donarà, a part de verí. Us explico. La senyora del principi era la germana Borde. Després, al cap d'un rato, si ens hem dutxat i hem dit ara hem d'anar a fer preguntes, perquè ens teníem moltes preguntes nosaltres a fer, però com que l'hem vist molt Borde hem dit ens esperem i ja hi anirem amb més calma. I després ha vingut una altra, que no sabíem si era la mateixa o no, perquè s'assemblaven, l'únic en lloc d'anar marró anava blava, però sempre s'hagués pogut canviar la Rebequita, saps? Total, que aquesta era força més simpàtica, però també d'esto, i li he fet moltes preguntes i tal, i a les 7:30 sopar, 7:30 sopar, 7:30 sopar, hem anat allà, era tipus dinar familiar, bueno, una de menjar que ens han portat. Ha servit perquè hem vist les 3 germanes juntes, perquè hi havia la cuinera, no sé quantos, potser no són germanes, però per nosaltres són les 3 bessones. 2.0. Ja està, hem sopat tots a la mateixa taula, però sí que intentant fer com grups, en plan separats i tal, i hem menjat sopa de verdures. Però ara, què cuines? Sopa de verduras. Sopa o sopa? Sopa. De què? De verduras. De segon hi havia truita, o sigui, perquè una de les coses que li hem dit a la tarda era que jo no menjava carn i a mi m'han fet una truita més gran que la meva vida, amb pasta i amanida, i està molt bo perquè els del nostre costat els hi ha posat l'amanida i no en volien, vale? I ens la passen a nosaltres. Nosaltres ens en posem i després passa la senyora, una de les germanes, i agafa i els hi torna a posar del costat, en plan, si no mengeu amanida no us en aneu a dormir avui. Modo colònies màximes. I després
Ah, sí, bueno, i pa, i unes postres, o sigui, hi havia un tall de formatge i una tarta tatem per cada un, vull dir, meravellós, i el preu mòdic de... No ho sabem exactament, perquè no sabem si ens han inclòs una cosa o no del dinar de demà, però és que si no és meravellós. I ja està, bona nit i ja ens veiem, no? Vols dir alguna cosa? Bona nit. Bon dia, Catalunya, mira això. Hola, sembla el mar. És boira. Que guai. Ara ja sí que bon dia, definitivament. Hem començat a pujar, no portem ni un quilòmetre i és que ha estat només pujada, vull dir, heavy. Però bueno, com que ens porten les motxilles, realment s'hi guanya molt. I bueno, que encara no són ni les 9 del matí, per tant s'està fresquet. I a veure si podem continuar una estona més o menys bé. I haurem de pujar ja a dalt, jo crec. Estem a 900 metres i hem d'arribar a 1.400. Però bueno, chill, anem a veure. S'ha de desactivar després d'això ja vindrà l'últim tros de pujada, però bueno, ara devem portar uns 9 quilòmetres i mig, algú així d'uns 20 que hem de fer, per tant, bien. I acabem de posar l'últim selló francès, per tant ja, si no estem a Espanya ara, ja estarem d'aquí 20 minuts. Bueno, no sé si ho veieu pel sol, però... Nafarroa se peta! Això ara mateix és una fantasia, perquè no hi ha vent i hi ha ombra. Aquí, bàsicament, és Le Poeder, que és el punt més alt que pujarem en tot el d'esto. Allò d'allà baix ja deu ser Roncesvalles, no? No, O no? Roncesvalles queda com aquí més Ah, queda més amagat. Venim d'allà, por ahí, i ja està. Hem dinat, ara estem baixant tranquil·lament i ara sí que ja es veu Roncesvalles. No sé si us l'estic apuntant bé. Roncesvalles City. Por aquí. I això ara només hem d'anar baixant del chill i ja està. Bueno, això és Roncesvalles. I ja està. I ara buscarem l'hotel exactament on està, perquè són 4 cases, tipus l'església, l'alberg, l'hotel i ja. Però no estem trobant l'hotel, però bueno, ens en sortirem. Església de Santiago, Xarat. Què més vols? És com raro això tan reformat aquí al mig de la muntanya. Bueno, ara ja hem sopat, ja són les 10 i alguna cosa, 11:15. Aquesta tarda bàsicament el que hem fet és, a part de fer una mica més diada, estar aquí descansant, no sé què, he fet una volta pel poble, però és que realment, o sigui, hi ha el restaurant, l'alberg, 2 altres restaurants, l'hotel i 2 esglésies, i hem anat a missa, perquè ens havien dit que estava bé la missa, que no sé què, que tal. Mira, és la primera missa que anàvem després de la nova normalitat, cosa que ja era graciosa de per si. Jo no havia anat a cap missa en castellà, un show. I, com es diu, el senyor cantava molt, s'ha de dir, el capellà. Hi havia com 4 capellans diferents, ara parlava un, ara parlava l'altre, bueno, un show. I, com es diu, per donar-te la pau, ara el que fan és sempre, bueno, o sigui, amb la maçoneta et fan en plan... I et miren, saps? És com creepy. Després, abans de combregar, el senyor s'ha posat gel hidroalcohòlic, vull dir, molt graciós. I al final de tot diu, va, els peregrins, acosteu-vos a davant, tot s'ha acostat tothom, perquè érem com 80% peregrins i després hi havia algunes dones mudades que ja es veia que no ho eren. I, com es diu, i ens hem posat allà davant i ells tenen una llista, perquè quan arribes hi ha un lloc que apuntes d'on ets. I tenen una llista i diu, avui han vingut peregrins de... I comença. Itàlia, França, Sud-àfrica, no sé què, en plan d'Amèrica Llatina, de per tot hi havia peregrins. I dins d'Espanya, de Catalunya, Andalusia, Castella-La Manxa, no sé què, tal. I després he llegit com una oració, teòricament en tots els idiomes. Realment ho ha fet en espanyol
italià, francès, anglès i basc. Sí. Però bueno, en plan, mira, està graciós i ja està, hem estat beneïts a veure si acabem bé l'aventura i ja està. I bona nit. Bon dia, Catalunya. Bon dia, Nafarroa. Nafarroa. No, jo sempre dic bon dia, Catalunya. És la meva Mònica Terribas interior m'ho fa dir. I com es diu, bueno, ja està, que comencem a caminar. I ara us ensenyaré el pitjor senyal de carreteres de tota Espanya. Sí, por ahí. Es veu maco, Avui anem de superaviat, No són ni les 8, o sigui, queden 5 minuts per les 8, però anem de superaviat. Mira, avui Roncesvalles, 5,7. O sigui, veieu això? Quina necessitat hi ha aquí de posar Santiago de Compostela, quasi 800 quilòmetres? I que no. Ai, que m'atreu un munt. Però posa't a darrere. Això és la fageda d'en Jordà. Bueno, que vam de passar per el tubo aquest d'arbres, per dir-ho així, molt maco. Que ara, quan hem sortit, hem vist que posa ruta de la brujeria, que dius, bueno, ens haguéssiu pogut avisar abans, saps? Vull dir, si ens passa alguna cosa. Però bueno, hem vist un esquirol, 2 esquirols i poc més. No, un l'hem vist. Un l'hem vist, l'altre l'hem sentit. Esperem que sigui un esquirol i no una bruixa. Sí, ho esperem. I ja està. Ara ja arribarem al següent poble on ens intentarem comprar dinar. I això és tot. Home. Deia, carrer principal. Hi ha alguna més principal que això? No, l'assenyalava. Que s'estimen! I l'altre està ja superben posat a fer. Ah, no, sí que és boníssim. Això és Espinal, que és el segon poble d'avui. I últim. Bueno, però penúltim. Penúltim ja? Sí, Quin és l'altre? Ovidi. Ah, sí? Sí. Hòsties. Sí, però hi ha com 2 pobles i després camp. És que en tenim uns a davant que, o sigui, en plan, en general tothom és força simpàtic, menys ells. I el problema és que els tenim sempre davant i quan estem com lluny, de cop es paren, quan estem a punt d'arribar tornen a caminar. I en plan no els aconseguim adelantar mai, és molt creepy, però bé, ho superarem. Això és el típic dels hacks d'Instagram que no fa ningú. Doncs Espinal tenen temps de fotos. L'altre també tenia que així, com el campanar. Bueno, hem aconseguit el nostre objectiu, hem adelantat aquella gent. El problema és que els hem adelantat en pujada i després hem hagut de fer tota la pujada sense parar, en plan de... ara no ens adelantareu una altra vegada, que caos. Però bueno, que avui fa molt bon dia, en plan, perquè no fa excessiva calor, a més anem molt per ombra. De moment. De moment. No fa vent, de moment. I ja està. Doncs bé, això, que avui estaré perquè hi ha molta ombra en general. Ara tornarem a entrar aquí al bosquet. I ja. Estem a Linzoin, que és un poble petitet, i com es diu? Linzoin. I estem aquí del chill perquè ara teòricament ve una pujada heavy, però bueno, mica en mica sempre la pica. Zona Zaken. Mira, al final la pujada no era tant com ens pensàvem, però bueno, és que amb la baixada, o sigui, portem 3 quilòmetres i alguna de baixada i estem muertos vivos. Tot just, o sigui, ara fa molt poc que estem veient el poble, que si veieu ja hi ha les cases al final, però era com tot el rato, no veia res, tampoc hi havia ombres, vull dir, dramàtico, i tot de pedra, però bueno, ja ens queda menys d'1 quilòmetre, cepeta màxim, i ja dinarem, que bé. Mira, sí, ara estem entrant per aquí, vale? I el nostre hostal, evidentment, és doncs aquest, el que està a l'altra punta del poble, òbviament. I ara passarem al Puente Románico de la Ràbia. Oh, quin riu! Que fresqui! Mira, són les 6 de la tarda i ara anem a fer una volta al poble i bàsicament us gravo això perquè veieu que això és el nostre hostal, el Gauchori aquest, i aquí comença el poble, o sigui, literalment ara vindrà el cartell de Zubiri. Visit Zubiri. Fes un moment el seu cartell. Aquest és com l'encant de Zubiri, perquè no hi ha més, siguem sincers, però bueno, molt cuqui. És el pont de la ràbia perquè si passaven els animals els protegien de la ràbia, però fins fa poc encara ho feien, he llegit. Hola.
Sembla que m'estigui confessant a mi mateixa. Què, penses dir alguna cosa? És que no supero veure pel mirall. Hem sopat, jo una superamanida i en Gerard ous amb xistorra perquè s'ha de donar suport a la gastronomia local i ja està. Bueno, ja ho heu vist, hem fet una visita pel poble, però supercurta perquè no dava més i ara no sé, mirarem Merlí o alguna cosa. I com que jo crec que aquí s'acabarà el primer bloc de 3, potser, doncs ja està, que bona nit i gràcies per veure el vídeo. Fins la propera! I renteu-vos les mans.